Quan pensem en Menorca, el cel és una de les primeres coses que ens ve al cap, un cel ple de vida. Però està realment sa, aquest cel? Aquesta és la gran pregunta. I per respondre-la, avui ens fixarem en la feina increïble de la Societat Ornitològica de Menorca, la SOM. Ells són els guardians dels ocells de l'illa, i la seva història és fascinant. Vinga, som-hi! A veure, és que la imatge és de postal, oi? Menorca, un autèntic paradís, un refugi per a milers i milers d'ocells. Però ja sabem que les aparences de vegades enganyen. Aquesta foto tan bonica no ens ho diu tot. I aquí rau la clau de tot plegat. Com podem estar segurs que aquest paradís, aquest refugi, no està en perill real? I és que la cosa va de debò, Perquè Menorca no és una illa qualsevol, és una reserva de la biosfera de la UNESCO. Això són paraules majors. I què vol dir, això? Doncs que els ocells que hi viuen són molt més que ocells. Són com uns indicadors, uns sentinelles de la salut de tot l'ecosistema. Si ells estan bé, l'illa està bé. Si no, tenim un problema. I no és una responsabilitat només local, és global. Llavors, per on es comença? Doncs pel principi, és clar. Si vols protegir alguna cosa, primer has de saber què tens. Quants n'hi ha? Com estan? Per això, el primer pas d'aquesta investigació és el més bàsic i alhora el més crucial. Comptar. El gran recompte. Podem imaginar-nos-nos, sí, com una mena de revisió mèdica gegant per a tots els ocells de l'illa. I que ningú es pensi que això es fa amb un ordinador des d'un despatx, ni de bon tros. Darrere de cada xifra, de cada dada, hi ha persones, gent de carn i ossos. Són equips d'ornitòlegs, sí, però també moltíssims voluntaris apassionats que es passen hores i hores al terreny, ja sigui en una zona húmida, en un penya-segat, allà on faci falta per recollir aquesta informació que és literalment vital. I els números, quan arriben, són impressionants. Fixem-nos en aquest. 2.769. 2.769. Aquests són els exemplars d'aus aquàtiques que es van arribar a comptar en un sol cens internacional. Penseu que és un esforç coordinat a escala mundial. I no només és la quantitat, és que eren de 44 espècies diferents. Això ens dona una primera idea de la riquesa, de la magnitud de la vida que acull l'illa. Però clar, una foto d'un any concret no explica tota la pel·lícula. La clau està en mirar-ho en perspectiva. I quan fem això, quan mirem les dades dels últims 11 anys, apareix una tendència. I no és bona. La línia va cap avall. Les poblacions d'aus aquàtiques que passen l'hivern a Menorca estan baixant. I això podria ser el primer símptoma que la salut de tot l'ecosistema no va tan bé com sembla. I el seguiment no es limita a les zones humides, va molt més enllà. Es fa un altre estudi molt exhaustiu, aquest cop fixant-se en una espècie que tenim molt a prop, la vinjolita. Aquests ocelles que fan els nius a les nostres cases, als pobles, doncs bé, se'n van localitzar i registrar 606 nius. 606, a priori, sembla una bona xifra, no? Molts nius. Però aquí ve el sotrac. Quan es posa la lupa sobre les dades, la realitat és colpidora. Només en un poble, a Alaior, el nombre de nius ha caigut un 90%. Un 90%, des del 1999. És una barbaritat, una senyal d'alerta vermella. I a més, just al costat de casa nostra. I com es pot arribar a una conclusió tan precisa? Doncs amb paciència. Molta paciència i constància. Aquestes dades no surten del no-res. Són el fruit del programa SOCME, que porta ni més ni menys que 23 anys recollint informació de manera sistemàtica. 23 anys! Aquesta és l'única manera de detectar aquestes tendències, aquests canvis silenciosos, que si no, ens passarien completament per alt. D'acord, ja sabem el quants, però això és només una part de la història. Per entendre-ho tot, necessitem saber el com viuen, on van, què els passa. Per això, ara cal anar un pas més enllà. Ara toca seguir les pistes, endinsar-nos en els secrets dels seus viatges increïbles, la migració. I com es pot seguir la pista d'un ocell que pot travessar continents? Doncs amb una tècnica que és gairebé artesanal i alhora molt científica, l'anellament. És una eina clau. Bàsicament consisteix a posar-li un petit anell molt lleuger a la pota. Aquest anell porta un codi únic, com si fos el seu DNI. Si aquest ocell es torna a capturar en qualsevol altre lloc del món, aquest DNI ens explicarà part de la seva vida. Quants anys té, quines rutes fa, on ha estat. I així, cada ocell que s'anella es converteix en una petita peça d'un trencaclosques gegantí que s'extén per tot el planeta. És una feina de formigueta, Però gràcies a aquesta paciència s'han arribat a reconstruir les històries de vida de més de 1.000 ocells de certes espècies.
I és ajuntant totes aquestes històries individuals que es comencen a veure els grans patrons, els que afecten a poblacions senceres. I quan les peces del trencaclòs s'encaixen, la imatge que apareix és francament preocupant. Molt. Les dades parlen per si soles. Ocells forestals, una reducció del 40% en només 4 anys. Ocells que creuen el Sàhara per tornar, gairebé un 30% menys que la mitjana. L'èxit en la cria, en mínims històrics per a algunes colònies clau. Això ja no són anècdotes, és un patró molt clar i gens encoratjador. Molt bé, tenim dades, tenim un diagnòstic preocupant, i ara què? Ens quedem de braços plegats? No. Tota aquesta investigació no és per omplir informes que es queden en un calaix, és per actuar. I un dels millors exemples de com es passa de les dades a l'acció el tenim amb una de les espècies més icòniques de Menorca, l'àguila peixatera. Per entendre fins a quin punt és urgent actuar, només cal mirar aquestes dues paraules. A nivell de tot l'estat espanyol, l'espècie es considera vulnerable, però si fem zoom i ens fixem només a les Illes Balears, la categoria canvia a en perill crític. La diferència és abismal. Això vol dir que aquí, a casa nostra, la seva supervivència penja literalment d'un fil. I què es fa, doncs, davant d'una situació tan crítica? Doncs s'activa un pla de recuperació, pas a pas, de forma molt metòdica. Primer de tot, trobar i vigilar els nius. Després, anellar els pollets amb una cura infinita. El següent pas, per a alguns d'ells, és tecnologia punta. Se'ls posa un petit emissió per satèl·lit. Per què? Per poder seguir el seu primer viatge, la seva primera migració, que és el moment més perillós de la seva vida. La informació que s'obté és or pur per protegir-los. Ara bé, de què serviria tot aquest esforç, tota aquesta ciència, si es quedés només en mans d'un grup reduït d'experts? De ben poc. Per això, l'última peça d'aquest trencaclosses, i potser la més important de totes, és compartir-lo. Treure el coneixement del laboratori i del camp i posar-lo a l'abast de tothom. Perquè al final, la conservació de la natura és una cosa de tots o simplement no funciona. I la SOM lo té claríssim. La seva feina va molt més enllà de comptar ocells. Implica connectar amb la gent, amb la comunitat. I això es fa a tots els nivells, des de presentar les dades més tècniques en un congrés científic fins a organitzar una passejada per la natura oberta a qualsevol persona qui vulgui anar. I aquesta voluntat de compartir es veu de 1000 maneres. Es porta la ciència feta a Menorca a congressos internacionals. S'organitzen excursions educatives per a tothom. Es publiquen guies de camp i calendaris que ajuden a conèixer i estimar la natura que ens envolta i, molt important, s'assessora a altres organitzacions, perquè el coneixement no només es comparteixi, sinó que es multipliqui. I al final de tot, després de tants recomptes, anyellaments i congressos, tot es resumeix en una idea. Una idea senzilla però increïblement poderosa. Aquesta. Per poder protegir una espècie, primer l'has d'entendre. No hi ha dreceres. Conèixer per estimar i estimar per protegir. Aquesta és la missió. Ni més ni menys. La feina de tota aquesta gent, científics i voluntaris, ens posa al davant un guió. Les dades que han recollit durant anys no són només números. Expliquen una història. Una història sobre la salut del nostre entorn. Una història que té moments preocupants, sí, però també capítols plens d'acció i d'esperança. I ara la pregunta que queda a l'aire és: quin capítol ens toca escriure a nosaltres en aquesta història que continua?